estudiat pedagogia. Jo sabia, tenia clar que volia fer alguna relacionat amb o psicologia o magisteri i mirant les opcions vaig trobar el de pedagogia. A més, també vaig trobar gent que havia estudiat i em van dir que sí, que estava molt bé. I res, al final em vaig decidir per aquesta carrera. Que també se sol dir que molta gent acaba en aquesta carrera perquè no entra dins les altres. Perquè, com que no hi havia límit de places, però bé, en un molt de casos. I res, eh, el segon any vaig conèixer també un atlet de Menorca classe i me va proposar lo d'una mona d'Erasmus. Jo aquest programa en sí que ja l'havia conegut perquè tampoc em donava molta informació i mos hi van presentar les places, n hi havia per anar a Itàlia, a Irlanda, molt de puestos. I nosaltres mos van decidir per Alemanya perquè també jo, mon pare és alemany, i ja era un avantatge, i al final eh, van començar a mirar totes les places que hi havia a Alemanya i van triar Koblenz perquè l'any anterior hi havia anat un altre lot i no havia tingut gaire problemes en tema com validacions i van dir que, que molt millor així. A més, eh, la nostra tutora tenia molt bona relació amb la tutora d'allà, que ja tot d'una van xerrar amb ell. També vam anar a Nadal antes, eh, passar tres o quatre dies, conèixer la universitat d'allà, i mirar com seria el tema de la residència. No me'l van poder mostrar, però sí que van veure que és molt més barat que viure aquí a la residència. Hi ha molta diferència. Per exemple, aquest lot de Menorca, si sí que vivia a la residència d'aquí, pagava 700 euros en el mes. I nosaltres allà, al final, vam pagar 235 en el mes, en tot incluït. Hi ha molta diferència. Després, l'altra diferència que també vam trobar molt grossa és que allà no hi ha, no hi ha tasses, no pagues mil i pic o d'euros per any d'estudi, com fem aquí a la universitat. L'únic que fan és per semestre, pagues, crec que eren 108 euros, però amb això te donen el bull gratis tot el semestre, o sigui, pots agafar tot el bull gratis d'aquella zona, sense tenir que pagar, i a més te donen una targeteta que és per anar a menjar a la mensa, que ja amb un euro te donen bé a triar entre quatre o cinc plats, en tries dos, més és postre. L'únic que t'has de pagar és la beguda o la duis de casa. Així que som, hi havia molta diferència i te sortir molt més barat o quasi per viure allà ja vàrem dir nosaltres. I el viatjar i això també conèixer més el món. A més que bé, coneixen molta gent d'altres països, nosaltres teníem gent de República Txeca, Bulgària, eh, Austràlia, França, tot tipus. A més que tot d'una me'l van endur bé perquè era, és una universitat petiteta i me'l van conèixer tots i feien sopars junts. Bé, també si venia la família això, per exemple, la meva mare va venir un parell de vegades i cuinaven coses i cadascú feia, la o sigui, italiana feia cosa italiana, els espanyols feien cosa espanyola, i així provàvem tot tipus de menjars jo crec que puc comptar amb les mans dits els pits que vaig sopar tota sola, a dinar tota sola. Cada dia a la universitat deien, vinga, aquí va a dinar a la mensa. Tal, pues molt bé i un i mig allà. I dinaven tots junts. Sopar, com que tothom tenia la porta oberta, reunia dins una habitació i tots a menjar junts. Perquè cadascú tenia la seva cuina, però no hi havia comedor comú, però molts seguíem allà en terra i menjàvem tots junts. També m'ho van involucrar molt i m'ho van proposar fer teatre, perquè aquell any allà tenien eh, sa, el buga, que se es, que fa cada any un parc diferent d'Alemanya que dura quatre o cinc mesos i s'ompleix el poble de flors i bé, es recinte tancat i sa, molta gent ve de tots els països per veure-ho. I justament mos va coincidir i mos van demanar-me si volien fer el teatre aquest i vam acceptar i entre búlgaros, polacs i espanyols van fer el teatre. O sigui, cadascú en el seu idioma, perquè veiessin també la culturalitat, i vam actuar tres vegades allà i després a les residències. Així que també veies que els interessava també tenir la gent de fora allà. Vaig acabar va l'any passat, però aquí, com ja saben tots, feina no n'hi ha, així que he decidit mirar fora, estic he estat traduint ara tots tot els meus papers, tots els meus títols, que també surten, però crec que val la pena la inversió. Ja he contactat amb un parell d'empreses d'allà i n'hi ha un parell, per exemple, de, de Múnich, que sí, que m'han dit que sí, perquè allà el que s'ha instaurat ara també és que si vols fer feina a guarderies o tot el que sigui l'àmbit escolar, perquè ells comencen també de molt petits, i has, de, has de ser pedagògica si no, no hi pot fer feina. I per això, com que n'estan cercant moltíssims, m'han dit que sí, ara estic esperant, però me falta un paper que justament se veu que aquí Lo de la universitat no va molt ràpid tampoc. Tocaria tardar una setmana, poses -se la pàgina web, però m'ha tardat quasi, ja fa un mes i mig, sense comptar les festes. Així que no sé si esperen que me vagi bé i que me'n pugui anar fora, perquè Aquí només tenim la temporada i jo m'agradaria fer feina de lo meu. El primer dia jo també els vaig enviar el currículum amb la i ja me van enviar tot d'una les 9 o 10 condicions de feina. Per exemple, ells me deien que ells tenen, en vez d'un mes de pràctica, te fan 6 mesos de prova, vull dir. I ja me van enviar el que seria també, també el sou, que te deien perquè clar, aquí és el problema que tenim, que si també s'oferten feines, te demanen mínim 3 anys d'experiència, i un que surt a la universitat no la té. I en canvi allà ja te diuen, bé, no tens experiència, comences a cobrar 1.400 euros nets en el mes, i per cada any més d'experiència són 100 euros més. També és molta diferència no el sou i també de lo que te demanen. També te diuen que, que t'ajuden a cercar la casa antes de que arribi d'allà, que... Bé, que te donen opcions també de fer feines cap de setmana i de cercar més coses per poder guanyar dos vegades. O sigui, t'ajuden, te moltes facilitats. Mm -hmm. I ja que també hi ha interès d'ells de cercar gent espanyola perquè també donen molt espanyol a les classes i, i veus que, que tenen interès perquè només en, s'enviar el currículum tot d'una ja t'envien totes les condicions sense tu dir si ho vull o no ho vull i sense tenir que tot el papeleo antes de, de que ells vagi anar. sí, me serveix. Ells bien antes i després res, tot, tu envies tots els papeleos si t'agrada si, si la feina. Per acabar diria que la gent s'hi pot, que se faci un Erasmus o intenti anar-se'n un any a fora. També ara està molt de moda això de fer els aupers, <coughs> més que res per aprendre l'idioma i conèixer cultura i coses d'aquestes i jo ho recomano perquè a l'hora de cercar feina i de tenir-ho dins un currículum mmm, dona molt de punts.